tothom. Moltes gràcies per la vostra presència i també moltes gràcies a l'exoficial de doctors i llicenciats en filosofia, lletres i en ciències de Catalunya per la seva hospitalitat, per haver concedit graciosament i gratuïta aquesta sala. Moltes gràcies al col·legi i repeteixo moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Com bé sabeu, estic parlant el dissabte passat, el 20 de maig, va ser el 5è centenari de la mort de Cristòfol Colom, descobridor d'Amèrica. Bé, hi ha una ciutat en la qual l'història oficial diu que va morir a Valladolid, de la qual no hi ha cap prova, no hi ha cap document. Resulta que fa un quart centenari, com que les cròniques diuen que va morir a la calle Ancha de Valladolid, el Film de Valladolid va fer una sèrie d'investigacions a veure on podia ser la casa mortuòria de Colom a Valladolid, on per cert mai diu propietats, mai diu relacions, mai diu cap càrrec, mai diu cap relació amb aquesta ciutat. La qüestió que van dir que trobaven la casa. Algú va dir, però hi ha una casa que és de la família dels senyors de Colom. Diu, sí, però no pot ser, perquè aquesta casa és de la família de Colom des del segle XVIII. Per tant, que no ho podem retirar. Però és igual, amb totes les penques, amb tot el morro i tota la barra, jo em poso la placa, em poso la paraula, jo em posar la placa, van dir que ja havia mort el Cristòfol Colom i ara s'ha pensat en mal un plena d'artista major commemorant el fet. Abans de començar l'acte, pocs minuts estàvem parlant amb uns companys i enraonàvem sobre el fet que s'espermenti la situació en què explica les bestieses, les animalades i les incongruències totalment sense cap mena de suport ni lògica ni cap mena de rigor, tenen una raó. I nosaltres, en canvi, que aquí estem aquí defensant temes amb arguments, amb documentació, amb lògica, amb tots els drets lliures que s'ha de tenir, són els que tenim la càrrega de la prova i ells són els que han de ja no arriscar. Bé, la situació és normal, ells tenen un estat darrere que els empara i nosaltres només us tenim a vosaltres, no tenim ningú més. Nosaltres i uns quants milers més que afortunadament cada dia més ens donen suport i segueixen el que estem fent des de la fundació i ens esteu donant suport. Moltes gràcies per fer-ho, perquè és el que tenim. Hem de lluitar contra un estat, contra les bestieses, les esperpèntiques bestieses que expliquen, però bé, com deia el Goebbels, una mentida repetida 100 vegades acaba convertint-se en veritat. I la comparació amb Goebbels és molt pertinent en el cas del que ens passa a nosaltres i del que és aquesta història. Bé, doncs el Quim Jordi Bilbeny, suposo que ho coneixeu molt de vosaltres, que ha fet un petit estudi, un començament d'un estudi, millor dit, sobre on és enterrat en Colom. Sí, bona tarda. Amics, gairebé en Carles ja m'ha tret la conferència, perquè en teoria això que Valladolid no tenen cap document ho havia de dir jo, ja ho he dit, o sigui que quan em toqui aniré més ràpid. Bé, bàsicament el que es tracta avui és de presentar un document que per ell mateix no acaba del tot de ser prou explícit, però des de la nostra perspectiva, especialment des de la meva recerca, que fa temps que sé que en Colom està enterrat a Catalunya, si tenia casa a Barcelona havia de ser enterrat a Barcelona, finalment aquest document explica moltes coses. Bé, vaig directe al tema, ho he portat escrit, diré poc a poc, però perquè m'importa que les dades us quedin, i després això ho penjarem a la pàgina web i us ho podreu baixar allò per aprendre-ho de memòria. No, jo ho he dit seriosament. Les poques dades que tenim sobre el dia i el lloc de la mort d'en Cristòfol Colom ens les proporcionen en les seves obres uns quants cronistes d'Índies. D'entrada, com que tot el que afectava al descobriment d'Amèrica s'havia posat sota la supervisió de la censura reial, i en diverses cèl·lules que així ho expliquen de 1556, a fi d'encobrir la vida i els fets del descobridor i d'anar ajustant les gestes de Catalunya a la geografia i els personatges de Castella, tot el que se'ns diu en aquests llibres cal posar-ho sistemàticament en quarantena. Això no vol dir que tot sigui fals de cap a peus, sinó que sota el retoc i l'arranjament del censor s'hi mostren encara rastres que ens permeten fer-nos una idea del que realment es va esdevenir.
Així doncs, cal analitzar la menuda els textos que ens han pervingut i contrastar-los sempre amb d'altres fonts coetànies. Amb aquesta intenció, miraré d'anar disseccionant les explicacions d'aquells primers historiadors per detectar què hi ha de cert i què hi ha de fals. El primer que vull treure a col·lació és el testimoni del mateix fill de l'almirall, en Ferran Colom. A la seva història de l'almirall, després d'indicar-nos que el descobridor ha tornat a Espanya del seu quart i darrer viatge, ens assegura que el temps que el rei catòlic sortí de Valladolid a rebre'l, l'almirall quedà molt agreujat de la gota i del dolor de veure's caigut del seu estat. Agreujat també amb d'altres mals, donà la seva ànima a Déu el dia de l'Ascensió, a 20 de maig de 1506, a la vila de Valladolid. D'idèntic parer són en Bartomeu Casas, en Diego Ortiz de Zúñiga i l'Andrés Bernaldez, en Gonzalo Fernández de Oviedo i en Francisco López de Gómez. Si bé no donen el dia exacte de la mort, també ens confirmen unànimement que es va escaure el maig de 1506 a Valladolid. I malgrat que amb aquests testimonis la majoria d'historiadors moderns ja han tingut prou per establir de forma definitiva que en Colom va morir a Valladolid, hi ha tot un seguit d'autors que en aquest punt precís de la vida dels descobridors han estat diligentment censurats. Així, per exemple, mentre el text d'en Joan de Castellar tan sols ens indica que l'almirall va tornar a Castella y en arribar fue donde estaba la real corona, recibiólo muy bien el rey Fernando y hizo gran caudal de su persona. El rep el rei, el lloga i diu, i el que després, y desde a poco dio fin a sus días haciendo diligencias de cristiano. Sense especificar en quina ciutat va tenir lloc l'audiència reial, la notícia de la mort d'en Colom ja està suprimida del tot a les dècades del nou de Pere Màrtir d'Anguera. En Joan Baptista Muñoz només comenta que quan l'almirall pensava que havia arribat el moment de descansar i gaudir del tren merescut, llavors vingué el cop fatal i Turull. I la retallada és encara més evident a l'obra de l'Hernán Pérez de Oliva, Història de la invenció de les Índies, on el censor ha suprimit tot el quart viatge i ha llegit l'obra abans de concloure el tercer, amb punt dirigent fin de la història de Colom. Per això mateix, el curador de l'edició, en José Juan Arrón, anota que aquest colofó tal vegada sigui obra del copista per indicar que aquí s'acabava el manuscrit que transcrivia, però no pas de l'Oliva, l'autor. I no pot ser de l'Oliva perquè aquest sabia que deixava la història de l'almirall al mig del tercer viatge, sense relatar-ne la tornada humiliant ni les vicissituds penoses del quart i últim, ni els sofriments posteriors fins a retre el seu escrit a Valladolid el 20 de maig de 1506. O sigui, que el copista suprimeix tot això. De la comparació de totes les dades exteriors, en podem extreure la còmoda conclusió que hi ha hagut un interès precís i molt evident a eliminar les traces del lloc de la mort d'en Colom. Però sobretot, com que el rei Ferran era a Castella, s'ha volgut fer anar l'almirall. Allà, hereu del rei, a despí que sabem que la trobada entre en Colom i el rei no es va poder donar. Abans he dit que en Joan de Castellar explicava que el rei va rebre en Colom, altres cronistes també ho fan, però aquesta trobada no es va donar mai. Per això mateix, en Washington Irving apunta que quan va arribar a Castella la princesa Joana i el príncep Felip, el rei Ferran i tota la cort anaren a Laredo a rebre els joves sobirans. En Colom hauria volgut fer el mateix, però la seva salut no li va permetre. Es limità a expressar en una carta els seus sentiments als reis, en no poder ir en persona perquè es trobava malalt. El parer de l'Irving s'ajusta a la reflexió amb els mateixos mots de l'almirall, que en arribar a Espanya ordena al seu fill Jaume que vagi a veure els reis perquè el posin en la possessió de tots els seus títols i els parli de la seva greu malaltia i de com n'és d'impossible que jo pugui anar a besar els seus reials peus i mans. O sigui que mentre d'una banda
els cronistes ens diuen